Bon dia. Avui us llegiré una faula d'Esop. Dos amics anaven junts per un camí quan veieren sortir un os enorme que llançava terribles rugits. «Socors! Auxili!», van cridar. El més prim dels dos no va trigar a trobar refugi entre les branques d'un arbre, però el seu amic, que era massa gras, no va poder fer el mateix. «Dóna'm la mà i puja», va suplicar. «Corre, afanya!» «No puc», va replicar el més prim mentre pujava cada cop més amunt. «Si ajudo algú tan gras com tu, corro el risc de caure i no vull que l'os em devori». La terrible fera guanyava terreny poc a poc. De la seva boca en sortien rugits terribles i cada vegada s'anava apropant més a l'homenet gras, però de sobte es va deixar caure a terra. He sentit a dir que un os mai no ataca un cadàver. Ja està, em faré el mort. Immòbil es va fer el mort mentre l'os l'anava ensumant. Després l'animal se'n va anar realment convençut que l'home estava mort. Quan l'os se n'havia anat, l'altre viatger va baixar de l'arbre i li va dir al seu amic: «Has tingut molta sort, te n'has escapat pels pèls. Em pregunto per què se n'haurà anat l'os. Fins i tot m'ha semblat que et xiuejava alguna cosa a l'orella», va dir. «Què t'ha dit?» «L'os m'ha recomanat que no torni a viatjar amb algú que només pensa en si mateix i que no ofereix ajuda quan la teva vida està en perill. És en els moments difícils quan es reconeix els veritables amics». I amb aquestes paraules, l'home va seguir el camí tot sol.